Hola, soc Alicia, de Temptació Fruits. Vos presento la nostra marca d'oli, que estem fent ara la collita, així en la Vall de Gallinera. Així es sol fer la collita per el mes de desembre. Vos conto que nosaltres fa ja 3 generacions que es dediquem a la producció d'oli. Primerament la nostra família ho feia per al consum en casa, però nosaltres fa uns 5 anys que hem creat la nostra pròpia marca per a comercialitzar també l'oli. La nostra varietat és bàsicament manzanella, en un 95%, i després tenim també altres varietats com blanqueta, picual, però això és en una varietat molt xicoteta. El nostre oli és un oli molt suau al paladar, però al mateix temps té molt de cos. I la base de que l'oli isca bo i no tinga molta acidesa és que té que tindre aproximadament un 50% d'olives verdes i un 50% d'olives madures. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que vos agradi molt el nostre oli.